Ja tenim conformat el cap de candidatura i tenim tota la llista electoral, ja està tota la gent que acompanyarà en aquest projecte que és molt il·lusionant, gent renovada, gent independent, que no ha estat mai, però que té molta, molta gana d'entrar, de fer molta feina. Entonces, nosaltres pensem, és a dir, ara estem tenim contactes en diferents associacions del poble perquè vagin fent les aportacions que creguen que ens puguin ajudar a millorar el nostre futur programa de govern. I els tres bàsics aniran, primer, un govern obert i transparent, és a dir, això de govern obert i transparent, és a dir, n'hi ha molts conceptes, és a dir, intentar obrir ja els pressupostos participatius en aquest cas, intentar fer consultes ciutadanes a la gent en temes que siguin molt importants per a ells i presentar una carta de servicis a la ciutadania. És uns compromisos, un compromís, per exemple, si tu vas a fer una instància a l'Ajuntament, que el compromís de l'Ajuntament sigui contestar en el sí o en el no i en un període. Els períodes que estem parlant és entre 15 i 30 dies per a contestar, però també la gent perquè sé que escoltar i recolzar, és a dir, les demandes que tenen de l'Ajuntament. I després, transparent, és a dir, nosaltres creguem que tot pot estar, l'únic límit que hauríem de tindre és la llei de protecció de dades. Tota la resta de dades es podrien mostrar com tenen una pàgina web, que és l'accés més ràpid, i ahir es haurien de penjar tots els convenis i contractes que té signat l'Ajuntament, pressupostos, i com van actualitzant-se els pressupostos. És a dir, la informació ha d'estar en un lloc que sigui clara i fàcil de buscar per la gent. Entonces, per ahir seria una part. Després, econòmicament, és fer una redistribució econòmica de lo que són els pressupostos, anar suprimint gastos superfluos, reducció de despeses corrents i després intentar mirar, com sempre, taxes, les taxes, impostos. Després voldríem també mirar una miqueta el que és l'ocupació, el model productiu de l'Ajuntament. Tenim el Consell Local Agrari, que està ahí, que no està... tens el reglament, però no n'hi ha, doncs, entonces, voldríem fer-ho perquè n'hi hagi una miqueta de moviment en la part agrícola, els famosos horts socials, per ahí anirien encaminades. Després continuaríem en els programes de formació, volem fer beques per a jovent, contractacions per a gent desocupada a través del Paxafor i sobretot la gent jove, la gent jove se n'està anant, llavors el que nosaltres volem és que la gent jove torni, llavors hauríem de fer polítiques que facin a la gent jove tornar, com emprendedorisme des de l'Ajuntament, és a dir, projecte Lanzadera, tenim algunes cosetes que estem ahir rematant per a veure econòmicament què li podrien suportar a l'Ajuntament, però bueno, per ahir aniran estils més o menys del nostre programa electoral. Miquel, línies bàsiques del nou programa.